Del 13 al 29 de gener, la Masia Molí de Can Batlle va acollir l'exposició dels Diables Banyuts de Vallirana, una mostra organitzada per l'Associació de Persones Unides per les Nostres Tradicions, que repassa la història i l'evolució dels balls de diables de Catalunya i se centra en els orígens dels Diables Banyuts de Vallirana, els seus inicis, els primers vestits, la pirotècnia i els personatges, entre d'altres. El punt fort de l'exposició va ser la presentació de la nova indumentària, uns nous vestits que es renoven per complet després de 19 anys i que homenatgen a l'antiga tradició dels balls de diables.